Ramon Llull va néixer a Palma l'any 1232, en el si d'una família noble que havia arribat a Mallorca just després d'haver estat conquerida pel rei català Jaume I. Ramon Llull, de fet, estava molt ben relacionat amb els cercles de poder i amb una vida força encarrilada, malgrat tenir alguns amors desordenats, que ja eren propis també d'aquells costums cortesans. De fet, ella es va casar, va tenir fills i va filtrejar amb la poesia trobadoresca, una poesia que en aquella època s'escrivia en occità. Si la seva vida hagués estat així, la vida de Ramon Llull, ara no donaria nom ni a universitats, ni a carrers, ni a premis, ni a escoles, ni se'l prendria com a referent de res, ni de fet, ara tampoc estaríem parlant d'ell. El salt qualitatiu de Ramon Llull va esdevenir l'any 1263, quan, segons ell mateix explica, se li va aparèixer repetidament Crist crucificat. Ell es va sentir cridat a encarar la seva existència, la seva vida, en una nova direcció. Ara el que volia fer ell era convertir infidels, és a dir, convertir tothom que no era cristià a la religió cristiana. Ramon Llull, arribat en aquest punt, va deixar enrere les seves riqueses, el seu estatus social, la seva família, i es va dedicar exclusivament a aquesta nova tasca, a convertir infidels. Vist això, Ramon Llull s'hagués pogut fer un missioner més, i si hagués estat així, la literatura i la història tampoc li haurien guardat un lloc important. Però Ramon Llull té un factor més, un factor que el diferencia. Per a convertir infidels, ell va decidir fer 3 coses. Una, aprendre llengües. Va decidir aprendre llatí i aprendre àrab. 2, llegir molt, obres religioses, però també científiques, filològiques, filosòfiques, i el tercer punt, una cosa que no era comú en la seva època, que era viatjar. Va viatjar a Roma, a París, a Tunis, etc. Sense tots aquests aprenentatges, sense aquestes influències d'altres cultures, sense les vivències, lluny del seu entorn més proper, l'obra de Ramon Llull, l'obra lul·liana, hauria estat una altra cosa. Però sens dubte hi ha un element definitiu que converteix l'autor mallorquí en el que ha acabat sent. Ramon Llull, per primera vegada a Europa, decideix fer servir una llengua romànica per escriure sobre qualsevol tema, sobre temes que fins ara estaven només reservats pel llatí. Quina llengua va elegir Ramon Llull? La seva, el català. En tot plegat, i amb unes quantes obres pel mig, Ramon Llull va escriure el Llibre de les Meravelles, en què descriuen les aventures d'un noi, en Fèlix, que fa un viatge per conèixer el món a partir de l'ensenyament de diversos personatges que es va trobant pel camí. És un llibre format per 10 capítols i en el 7è, i que està molt deslligat de la resta, hi trobam el Llibre de les Bèsties. Està tan deslligat que, de fet, el protagonista Fèlix només hi apareix a l'inici i al final i fa de simple observador de la història. Tan autònom és el Llibre de les Bèsties que és possible de llegir sense la resta del Llibre de les Meravelles i es converteix en una obreta que en principi sembla un text menor, però que realment té una profunditat important. Diem això perquè en principi poden dir que en una primera lectura aquest llibre és una historieta sobre la lluita de poder d'un grup d'animals. I si es vol, es pot llegir així, com un conte pels més petits. Però no, aquesta obra va molt més enllà. De fet, la voluntat de Ramon Llull és didàctica i és conduir-nos cap al bé. I per aconseguir-ho el que farà serà retratar les misèries del comportament humà, però en la figura de diferents animals. De fet, aquests animals tindran els estereotips típics dels animals que encara tenim presents avui en dia. La força del lleó, la mala fe de la serp, etc. Tot això ens servirà de mirall per nosaltres mateixos. I té cap sentit, per tant, llegir el Llibre de les Bèsties 7 segles després? Jo crec que sí. En primer lloc, tindrem l'oportunitat de conèixer, ni que sigui per sobre, l'organització social de l'edat mitjana, la seva jerarquia, els seus costums, el seu caràcter masclista, etc. També serà una bona oportunitat per poder comparar la vida de l'edat mitjana amb l'actual i veure quines semblances i quines diferències hi ha. Però sobretot, per damunt de tot plegat, un dels motius més importants, una raó potentíssima per llegir
el llibre de les bèsties és que ens ho passarem bastant bé, perquè el que és més important, sobretot, és saber 4 coses de Ramon Llull, perquè és important que un poble no oblidi les seves arrels, ja que si un poble oblida les seves arrels no pot continuar florint, i perquè d'una manera o una altra nosaltres també venim de Ramon Llull.